Doncs sí, nosaltres som Acustricados, ara. És una formació que, bueno, nosaltres, ell i jo, el Miquel i jo, fa, no sé, 20 i pico anys que toquem junts. I inicialment ens dèiem Acustricados, perquè érem dos només, i fèiem acústica, dos amb un número dos al cartell, no? El nom, i portem 20 i pico anys fent versions de, bueno, del que hem fet ara, versions de pop-rock de tota, de 80 fins ara, i ara fa doncs, un parell d'anys que hem incorporat la percussió, que és el Toni, que és un amic de tota la vida també, i ara ens diem, en comptes d'acusticados, ens diem acustricados. Hem sigut molt originals. En... sí, en buscar el nom hem sigut molt originals, però ho dic de manera irònica. I bueno, doncs, aquesta és la nostra proposta, és música en directe, versions de tota la vida que enganxin a la gent, que la gent s'ho passi bé i que nosaltres sobretot ens ho passem, no, perdó, nosaltres i el públic ens ho passem bé i que sigui un feedback important. I li toca... Clar que sí. Hola. És de Mataró, sou de Mataró? Sí, som de Mataró. Sou de Mataró? Però explica'm, perquè ahir m'explica Acustricados... però no m'ha dit el seu nom. Primer, clar, s'ha de presentar. Jo em dic Juan del Villar, que és el meu nom. Jo sóc Miguel Ángel Esteban, alias Mike. Jo sóc el Toni Cebrián, també sóc de Mataró de tota la vida, MTV. I, bueno, com han dit ells, fa un parell d'anys que els acompanyo a la percussió. He tocat moltes cançons, molts de covers, de tota la vida. Último de la fila... hombres que... Bon Jovi... Tenim un repertori de hits, per dir-ho així, no? De covers, que, de, tant d'internacional com d'aquí. Clar, fem temes de Queen, fem temes de Bon Jovi, fem temes pues el mateix de Chris Isaac, que funciona molt bé, fem temes d'U2, però també quan passem a com diu el Juan, a l'idioma de Cervantes, ja ens anem a... Hem incorporat, que no ho feien, però que amb la percussió té una força molt xula, a temes de Héroes del Silencio, i també està la part cantant d'Antoni, que és molt bon cantant, que és molt rumbero, aleshores li deixem poc espai. No, és molt bon cantant, i doncs, la part de Venècia, d'Hombres G, són temes que funcionen molt bé, que són molt xulos, que la gent se'ls coneix i que realment el que busquem que acabin al final cantant. Sí, sí, realment. És un repertori... Coneixem una miqueta el company també? Toco el calaix. Bé, jo, en realitat jo sóc bateria. Bateria, però amb la pandèmia el tema de les bateries era complicat. Llavors, la història real és que en Miguel Àngel, el Miquel, que també ens coneixem de fa, bueno, 40 anys o 30, havíem tocat junts a principi guitarra i bateria, ell ja feia molt de temps que anava darrere meu dient-me que el tema del calaix funcionaria amb el tema acústic. Jo no ho tenia gens clar, la veritat, no ho tenia gens clar. Però tenia el calaix per casa i un dia, amb la pandèmia, crec que la pandèmia va ser el detonant, ells em van dir d'anar a fer un bolo amb ells, però simplement per fer de passar-nos-ho bé, i la veritat és que va funcionar molt bé, la gent s'ho va passar molt bé, i a partir d'aquí doncs, vam decidir que ho incorporaríem, i jo estic supercontent, la veritat. Fue engañado. Dije, Toni, vente dos temes, i se fumó todo el bolo. Sí. Fue engañado, no, la veritat és que ara ja és imprescindible. Un desig per a la gent que comença la música, que és difícil tot el tema, un desig per ells i sobretot d'impulsar aquesta joventut que comença de veritat aquest quilometratge zero. Doncs un desig, no, doncs que no perdin mai les ganes de fer música, la il·lusió i sobretot la passió, perquè la passió és una cosa molt important per fer qualsevol tipus de cosa, el que sigui, però sobretot en el tema del nivell cultural, ja siguis cantant, músic, la passió és una cosa que, sota el meu punt de vista, és imprescindible, perquè amb això és el que diferencia entre una cosa que arriba al públic i no. Sota el meu punt de vista és la passió que tu transmiteixes. Que no perdin... que la cosa no és fàcil, i ho deiem per experiència, perquè tots tenim els nostres projectes paral·lels a aquest, i lluitem molt i sabem el que costa, i has de sacrificar moltes coses, lluitar, no perdre mai l'esperança i passar-t'ho bé. La passió, per descomptat, però és molt important a la gent que comença. Jo, almenys, s'ha d'estudiar, aquí no hi ha res inventat. Aquí hi ha molts anys, tothom... Tots tenim formació, tots hem anat a classes de,
classes de cant, classes de bateria, classes de guitarra, s'ha d'estudiar. Això de sortir amb la botella de whisky, això és tot mentida. Molta feina i molta passió. Has de sortir a tocar amb el cor, que és el que al final la gent agafarà. Pots de tocar sabent el que toques. Això sí, estudi. I els que toquen la guitarra, pues, hacer dedos. Tiqui, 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 tiq
Bueno, jo una mica no, tampoc no vull repetir-me, però a mi és que el tema de la passió, no només amb la música, sinó amb la vida, és una cosa que, diguem-ne, és una constant. És a dir, jo crec que a la vida has de tenir passió per algú. Si no t'apassiones per algú, no tens energia per moure. Qualsevol cosa, projecte, sigui musical, empresarial o personal, necessita passió. Llavors, jo crec que als joves i a tothom el que els diria és, si tens passió per una cosa, i somia i ves a, és a per ell. Estic d'acord amb en Miquel Àngel que s'ha d'estudiar, però jo crec que amb la música, sense, amb tot el respecte per la gent que són professionals de la música i que es dediquen a això, jo en el meu cas no ho soc, jo us dic una altra feina, però sempre pots, és a dir, sempre pots arribar a una altra persona sense necessitat d'haver estudiat 80 anys. Evidentment has de respectar i quan vols fer una cosa professional l'hauries d'estudiar. Però això que fem nosaltres jo crec que és molt més important arribar al públic, que el públic senti que el que estàs fent és una mica és per seva també, no? Que és el que intentem nosaltres. Però, bueno. I ara per finalitzar, un altre concert? On fareu un altre concert? Quan farem un altre? Demà passat toquem un altre cop al King's Tavern d'aquí de Mataró, a les 10:45. Toquem demà passat, el dia 18 de juny, no? Hoy és 16, no? El 18 de juny estem tocant al King's Tavern a les 10:45 i el dia 1 de juliol estem tocant al restaurant Can Bruguera. Aquí de Mataró hi ha la terrassa, que fan la inauguració de la terrassa d'estiu i fa ja 6 anys o 7 anys que anem a tocar i estarem allà, o sigui que us convidem a que veniu a, com a mínim, escoltar-nos.